Valls, província de Tarragona, comarca Alt Camp, població 24.477 habitants. Destacat, la capital de l'Alt Camp pot presumir de tenir un important patrimoni etnològic, cultural i gastronòmic. Valls és el bressol d'elements que han esdevingut símbols del país, com els castells, una tradició que es remunta a més de 200 anys d'història i que té en la plaça del Blat la plaça castellera per excel·lència, on es troba el quilòmetre zero d'aquesta tradició al món casteller, al Museu Casteller de Catalunya. També és la població d'origen dels Mossos d'Esquadra i de la Calçotada, la manifestació gastronòmica centenària més important de Catalunya i tot un esdeveniment social que la ciutat conserva i promociona. El Museu de Valls, una de les col·leccions d'art català contemporani més importants, l'església de Sant Joan, amb l'esvelt campanar de 74 metres, el més alt de Catalunya, les nombroses festes i tradicions i racons del barri antic, com el Call Jueu o l'acollidora Capella del Roser, amb un mosaic de rajoles vidriades originals del segle XVII que commemoren la batalla de Lepant, són alguns dels reclams d'aquest municipi. Festa Major pels voltants del 24 de juny, Sant Joan.